Porto un mes sense fumar i estic molt, molt neguitosa, molt angoixada. Uf, trobo molt a faltar fumar després del cafè. Fa calor, surto amb els amics i ho estic passant malament, però tinc que tirar endavant. Bueno, estic amb caramels, estic molt neguitosa i necessito tirar endavant perquè no he pres una decisió i encara que ho estic passant malament, però hem de seguir. Segueixo.